Volia preguntar, des de quan fa que feu aquesta fira d'intercanvi? Aquesta és la número 13. Jo, que no soc supersticiosa, resulta que l'hem hagut d'anul·lar dues vegades l'any passat per la pandèmia. Aquesta és la número 13 i la fem dues vegades a l'any, però de fet seria la número 15, dividit per dos, doncs fa uns 7 anys que fem la fira aquesta. Perquè és cada dos cops l'any. El fem primavera i tardor, sí. Com se us va córrer aquesta idea, aquesta iniciativa? Mira, com que amb una companya de feina i d'afició als jardins viatgem molt, a França ho havíem vist. A París fan aquestes fires que les organitza l'Ajuntament. Ho fan amb el sentit de divulgar la jardineria, però sobretot també per un sentit de cohesió social, de fer veïnat. Es va fer dues o tres vegades a Barcelona, aquesta amiga treballava a l'Ajuntament de Barcelona, i després la Maribel ho va trobar fantàstic i va dir: això ho hem de fer a la Floresta, en un lloc que hi hagi transport públic, perquè ens trobem que ve gent de Barcelona, gent de Terrassa, que venen amb tren, per això posem també sempre la pancarta que es vegi des del tren. I vam trobar que aquí la Floresta doncs era molt adequat, perquè precisament ens falten moltes vegades, com que vivim aïllats, tots aquests esdeveniments on la gent es troba i pot compartir l'afició a les plantes i més coses, no? I va trobar-se els veïns. Quin tipus de plantes acostumen a intercanviar-se més? A veure, nosaltres, els del Mussol, preparem esqueixos, plantes i sembrem planter i ho portem. Després tenim les floristeries de Sant Cugat, que també ens aporten plantes. Tenim alguns vivers del Maresme i un viver de Santa Perpètua, el C6, que és un centre que es dedica a formar en jardineria, que també ens regalen moltes plantes. I després els voluntaris, la gent que assisteix, n'hi ha que ja venen a cada fira i que ja ens preparen. Hi ha plantes de tot tipus, eh? Hi ha les plantes crasses, per exemple, que les posem en una taula i que ve l'Eduard, que és un expert en plantes crasses, que informa a la gent. I llavors la gent porta tot tipus de plantes, no podria dir una, perquè hi ha arbres, arbusts, plantes crasses, hi ha tot tipus de plantes. Aquesta edició és una pena perquè normalment fem tallers també, però ara amb la pandèmia ho hem hagut d'anul·lar, ja no els hem convocat perquè no pots acumular gent. Però hem fet tallers de tot tipus, des de com fer esqueixos, perquè també és una manera doncs, de reciclar el material del jardí i compartir, no?, una planta que t'agrada amb els teus amics. L'any passat, fa dos anys, vam fer un taller també de com fer tanques de jardí amb les restes de poda. També vam fer un taller del cànem medicinal, és a dir, toquem temes al voltant de la planta i que ja pensem que poden ser útils per la gent. Quina és la planta més estranya que us ha arribat en tots aquests anys? Allò que dius, ostres, que us hagi cridat l'atenció per la raó que sigui, eh? No sé, és que jo, com que sempre vinc submergida en plantes, estranya, a tu estrany, no? Alguns cactus d'aquests més rars, més estranys, però per mi són les més estranyes, no?, els cactus i les crasses, perquè són com molt especialitzades. Però les altres, estranya, no gaire. Jo aquest any el que he portat és, per exemple, saúc, no?, que l'he fet jo d'esqueix d'una planta d'aquí. He portat també alzines i alzines sureres, que les he fet jo de llavor, perquè quan és l'època que cauen els aglans em sembla que és com una pèrdua, no? Llavors els cullo i els poso en un tastet i els cultivo per si algú es vol posar una alzina al jardí, o fent una tanca, perquè també promovem nosaltres la jardineria ecològica i adaptada a la Floresta. No arribar aquí, tallar tots els arbres i començar a posar només magnòlies i xiprers a la tanca, no? Llavors, sobretot a les tanques, si poses planta autòctona, afavoreixes molt la fauna local, la biodiversitat, i totes aquestes paraules tan altisonants, però que tenen un contingut important a darrere.
Ja portem una sèrie d'edicions que a la fira d'intercanvi de plantes també fem coincidir una trobada de sketchers. Els sketchers són aquest grup, aquest moviment de dibuixants que dibuixen el que és la vida, o sigui, la immediatesa de la quotidianitat, no? I aquest any també els hem convocat, que quasi tothom està arribant ara, i bé, és una forma de socialitzar. Inspira. Sí, és que si m'hi poso faré... El Jordi no para. Jo ho veig, ja. Si t'hi poses faràs què? Me'n deu en 2 minuts. Bueno, així tindrem després per triar. No m'ha fet el contacte amb les meves. Que si m'hi poso el contacte. Fadiga molt. Endavant, explica una miqueta quin és l'objectiu de la vostra presència aquí avui. Hem vingut aquí, ens ha convidat l'associació El Mussol. Nosaltres som Sos La Rierada, una entitat de Molins de Rei que defensem bàsicament dues coses. Per una banda, que els projectes urbanístics que es volen dur a terme tant a la Rierada com a Vallpineda canviïn la seva orientació, diguéssim, que en comptes de ser projectes expansius que permeten un increment molt alt de la construcció, de fet, entre la Rierada i Vallpineda fins a 260 cases més en aquest espai, nosaltres demanem que aquests projectes urbanístics vagin orientats a donar serveis a les cases que hi ha, potser consolidar una mica alguns espais, però no incrementar l'urbanització. I ara mateix hi ha espais que actualment són boscos o espais que estan molt propers a la riera, on es vol edificar i on es vol, i els projectes impliquen artificialització de la riera, fer murs de contenció per ampliar carreteres o carrers nous en espais molt propers a la riera que també requereixen de talusos de contenció. És a dir, entenem que són projectes urbanístics i són molt agressius per l'espai on estem i per tant doncs que no estan adaptats, no estan ben plantejats respecte a la situació de la urbanització. I a més, entenem que hi ha eines, la TRELUC, el text refós de la llei d'urbanisme, analitza molt bé les urbanitzacions amb dèficits urbanístics, que és el nostre cas, les analitza des del punt de vista social, des del punt de vista econòmic i des del punt de vista del medi natural i dona solucions molt adequades per a aquests espais. Llavors, volem que l'Ajuntament es replantegi aquests projectes en aquesta direcció, en una direcció més de donar serveis i no tant d'incrementar el volum. I el segon objectiu d'això és la Rierada, és treballem molt amb la Plataforma Cívica per la Defensa de Collserola i defensem el parc en general i especialment la Riera de Vallvidrera. Ara mateix estem vam fer una presentació al Consell Consultiu del Parc de Collserola on explicàvem que la Riera de Vallvidrera ha empitjorat el seu estat. De fet, l'ACA ho reconeix. El 2012 l'estat de la Riera d'Aragó i el 2018 és dolent, i creiem que el Parc de Collserola hauria de fer un projecte global de recuperació de la Riera de Vallvidrera, perquè no pot ser que des de que aquest espai és parc natural i hi ha una reserva natural parcial que té a veure precisament amb la riera i amb aquesta importància connectora que té, justament hagi empitjorat el seu estat. Llavors volem que s'iniciïn projectes
tot el llarg de la riera, començant pel pantà i fins a la desembocadura allà a Llicorelles i els ponts de Can Barut a Molins, i que tots els espais verds que encara queden es millorin, es regenerin, que millori la situació de la riera, de fet. I a més aquesta situació és dolenta i les mesures es prenen abans d'arribar a les urbanitzacions de Molins, o sigui, és a la zona de Can Balàs, que és com la zona on la reserva natural està millor de totes, i tot i així ha empitjorat. A vegades sorprèn que amb tota la pressió antròpica que hi ha a la zona els valors naturals d'aquest espai s'hagin mantingut. De fet, l'altre dia vam detectar barscua roja a tot l'espai per sota de la riera, diguéssim, cap a Molins, no? A la Font de l'Espinaga mateix i cap avall. Llavors, bueno, creiem que estem a temps de fer un canvi un canvi en la gestió de la riera, que no es consideri tan infraestructura hidràulica, sinó més se li valori aquesta capacitat connectora, i a més és que és vital, és un dels connectors exteriors externs, no?, del Parc de Collserola, més importants, i també intern, no?, perquè connecta Barcelona, Sant Cugat, Molins, i llavors, bueno, estem una mica treballant en aquestes dues direccions. Carme, vols dir alguna cosa adreçada a la gent jove? Oh, i tant. Ens estem fent vells. Ens estem fent molt vells. I necessitem gent jove que s'apunti al Mussol amb la vostra energia, i sobretot perquè nosaltres el que volem és deixar-vos un món millor. Llavors serà el vostre món i vosaltres l'heu de començar a agafar. Llavors volem que el Mussol, quan nosaltres ja estem encara més vellets, continuï amb el nom de Mussol o amb el nom que vulgueu, però volem que joves de la Floresta, de Sant Cugat, de Barcelona, d'Austràlia vinguin a ajudar el Mussol. Ajudeu-nos, perquè ens fem vells i volem jovent, fins i tot podem fer com una secció jove, si no voleu compartir amb nosaltres, però tenim molta feina a fer i necessitem molta energia jove. Ha quedat claríssim. Es pot dir més alt, però més clar ja no.